Hola, el meu nom és Josep Acosta i soc la tècnica de promoció lingüística i cultural del campus de Gandia. Dins de les meues tasques estan les de promoció que venen del Servei de Normalització Lingüística com totes aquelles que genera la Subdirecció de Cultura treballen de manera conjunta amb el tècnic de gestió d'activitats culturals, Carles Madramany. Estic aquí per dir-vos que la plaça de tècnic que actualment té el campus és necessària perquè es fa càrrec de totes les activitats que generen, des del meu punt de vista, la subdirecció de cultura i el servei de normalització lingüística. Evidentment, és un punt de vista des de les meues tasques, però que es podia ampliar a qualsevol tècnic que treballa en el campus de Gandia. Per què? Perquè aquesta plaça no es pot substituir per una empresa externa. És una plaça que necessita d'una dedicació diària per a resoldre tots els imprevistos que es puguen dur a terme. A més a més, cal tenir en compte que les activitats són molt diverses. Has de conèixer el campus perfectament i totes les instal·lacions. En aquest cas, estic parlant d'activitats com poden ser conferències, teatres, concerts, jornades... Són tasques que no es poden resoldre en un moment puntual, de venir i fer-los. Has d'estar així, viure i conviure amb el personal del campus per a dur a terme. Per tant, considere que la figura de tècnic de gestió d'activitats audiovisuals del campus de Gandia ha de ser una plaça que estigui en el campus i que faci que el campus tingui els mateixos serveis que la Universitat Politècnica de València té en qualsevol altre centre. Gràcies.